Hola, què tal? Com esteu? Nosaltres avui ens posarem sobre tots màgics. Ara ho veureu, però primer de tot tindrem també el programa d'avui l'exposició Generació R. És una exposició que fa el Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí i que descobrirem de la mà dels seus comissaris. També tindrem amb nosaltres les dones de Constantí, que han engegat una iniciativa espectacular, i presentarem el llibre, o coneixerem el llibre, del Magí Sunyer, Els mites de la República, arguments pel futur. Tot això i moltes coses més aquí. Però no marxeu, perquè us ho dèiem, que avui ens posaríem màgics. I és que, ho veieu? Aquí tinc un as. I ara el que farem és, amb tot el carinyo del món, transformarem aquest as en una reina. I això, amics, és gràcies al Festival Internacional Màgic Tarragona, que està a punt de començar. Tindrem aquí el gran mag Gerard, que ens descobrirà tots els secrets d'aquest festival. Així que benvingudes, benvinguts. Som-hi! Doncs us deien que avui passaríem pel Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí i ho farem amb una exposició que es diu Generació Re. Ara en coneixerem el contingut, però per parlar-ne sobretot tenim aquí l'Anna Maria Endevert, ella és comissària de l'exposició, i l'Àlex Rebollo, que també és comissari de l'exposició. Benvingut als dos. Escolteu, què és la Generació Re? És la primera pregunta, no?, que al veure el títol pensava, què és ben bé això de la Generació Re? Re entre parèntesis, eh? Així ens fem a la idea. Sí, bé, és entre parèntesis perquè tant pot ser generació re com regeneració, eh? Depèn on ho posis, canvia el significat. Al final és una reflexió que fèiem i és que ens agrada, als humans ens agrada etiquetar les coses, no? I en el cas de les generacions, depèn en l'any que hagis nascut, doncs si en el nostre cas som millennials perquè vam néixer l'any 92 i uns altres seran boomers perquè van néixer en un altre període d'anys, no? Però això no vol dir que tinguem res a veure els uns amb els altres. Aleshores vam dir, no, hem de crear una generació que no et vingui imposada, sinó que tu vulguis formar part, no? I d'aquí surt el Generació Re, aquesta generació que el que busca és formes diferents de fer les coses, perquè el repte que tenim al davant, sobretot amb l'emergència climàtica, és enorme. Quina intenció té? Quina és la intenció, no? Un cop acabat el producte, per dir-ho així, quina intenció és la intenció final de l'exposició? Bé, Generació Re, jo crec que és un espai per pensar i sentir, com diu l'Àlex, que convida a tothom a plantejar-se les seves maneres de fer i sobretot proposar-ne d'altres. Realment a l'exposició es toquen moltíssims temes, l'habitatge, la cultura, el turisme, es parla des dels moments de crisi, no?, com podem enfrontar-nos al futur amb més resiliència i cooperació. És a dir, esperem que les persones que entrin a l'exposició se sacsegin una mica per dins i surtin creient que hi ha altres maneres de fer les coses. Què hi trobarem, no? Hi trobarem una mica de tot, no? Però al final el recorregut, el viatge a través de l'exposició, hi ha peces molt especials. Sí, hi ha una gran aposta per l'art contemporani, d'una banda, hi ha artistes emergents com Marc Anglès, artistes del territori, Núria Rion, artistes consolidats, Pere Jaume, Modest Cuixart, peces que han vingut també gràcies a col·laboracions amb altres institucions com el MACBA, per exemple. Aquesta part més poètica és més la del principi. Al mig de l'exposició trobem literalment un pis, no?, que des del silenci dels objectes ens està dient moltes coses, ens parla de com ja estem canviant les maneres de fer, i la part final de l'exposició trobareu un taulell d'anuncis enorme que ja ens està proposant tots aquests projectes transformadors que ja existeixen, no? Generació Re ja et posa davant coses que tu pots fer i no parla ni de teoria ni d'abstracció. Vull dir que, a més, pel que m'estàs explicant, parla una mica en present, però també convida al futur, per tant, no? Sí, és clar. Sobretot el present és la part més immediata i la que tenim més exemplificada en aquest gran suro,
que a més ha d'anar creixent. L'exposició s'hi ha d'estar un any, per tant, vol dir que qualsevol persona que s'hi acosti i vegi projectes o sàpigui de projectes que no estan allà però que van en aquesta mateixa línia, que ho digui el museu ho farà en el cartell. Per tant, és viva, no? Sí, esclar, al final serà viva tant per això, no? Dins de, a nivell museogràfic és viu, però també serà viu perquè l'acompanyen tot un seguit d'activitats que ajudaran, eh? A vegades la museografia té unes limitacions i explicar determinades coses amb plafons o amb obres o de més és més costós, no? Però hi ha altres formats que el que faran és acabar de complementar-ho amb aquest programa d'activitats anual. Parlem una mica d'aquestes activitats, no? També, que acompanyaran, doncs, aquesta exposició, que al final suposo que són, això que deies tu, no? Una eina complementària. Sí, jo crec que el que diu l'Àlex és molt important. No és només l'exposició que veiem dins la sala, sinó que és tot allò que abraça l'exposició. Ja hem començat a fer activitats, per exemple, fa poc va venir l'Institut Ramon i Muntaner per parlar del despoblament i han presentat dos llibres i no sé fins a quin punt podem dir coses o no, però tenim pensat que hi hagi més presència artística, tenim pensat que hi hagi projeccions, que parlem de literatura, que parlem de dansa, que parlem de creació comunitària. Llavors, sí que cal estar molt atents tot el que passa al museu, perquè l'exposició al final és un detonant perquè passin moltes altres coses. Com definiríeu la persona que pot formar part d'aquesta generació RE? Doncs ha de ser una persona inquieta, amb moltes ganes de fer-se moltes preguntes, que no sempre potser podran trobar resposta, o la resposta serà immediata, que és el que no estem acostumats ara mateix amb la nostra societat, que tot ha de ser immediat, ha de ser ràpid, i ho hem de tenir ja, no? En aquest cas, no. I, sobretot, que tingui ganes d'això que deies abans del futur. Si no tenim ganes de formar part de la generació RE, voldrà dir que el futur serà com a molt negrot, podríem dir, no? Sí, en aquest sentit, el subtítol de l'exposició és continuar o canviar. I generació RE ho té clar. Encara ho creu, no? Una exacte. Mica. És una mica també el que ens està dient el planeta, no? Sí, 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 continuïtat o canvi parla d'això, de formar part d'una generació que bé, es resigne, no? I li toca viure el que li toca viure, o d'una altra que posi fil a l'agulla. Escolteu, vosaltres com a comissaris, com es concep una exposició així? Quanta feina hi ha al darrere, no? Perquè és tot allò que a vegades ens oblidem de preguntar i és tan important, també. Molta. La feina n'hi ha molta, però i molta que a vegades és, podríem dir, no és pràctica, eh? No es veu. Bueno, hi ha molt de conversar, parlar, exacte, buscar, no? Tot això a vegades que sembla que si no ho poses sobre paper o així no sigui, però... Exacte. Que de ben segur que hi és. Quant de temps us ha portat aquesta preparació? Entre 10 mesos, segurament, 8-10 mesos, sí, tranquil·lament, sí, des que vam rebre l'encàrrec fins que al final s'ha materialitzat, no? I que a partir d'aquí ja, sí, ja, diguéssim, pot caminar sola amb l'ajuda de l'equip del museu. Sí, amb aquesta casuística, eh? Que una cosa són les reunions de feina, moltes reunions amb el Museu de la Vida Rural, perquè ha sigut un treball molt coral, però moltíssimes més de l'Àlex i jo fent una cervesa a la plaça i parlant de l'Expo, enviant-nos un missatge i parlant de l'Expo, mira què he trobat, això estaria genial, i arribava un punt, no, que la frontera entre no sabies, quan parlaves d'amistat o parlaves de feina, és igual, anem a mirar allò que potser ens serveix. Ah, bueno, va, doncs, i de pas estem junts, o no? Passem una estona plegats, però... Correcte. A més, tinc la sensació que el Museu de la Vida Rural sempre busca que quan surtis d'allà algú canviï en tu, no? I pel que m'heu dit, sembla que l'exposició encaixa molt bé amb tot això, no? Sí, sí, per suposat, el Museu de la Vida Rural té clar quin és el missatge i no és un missatge de passat, ni molt menys, perquè a vegades quan dius vida rural sembla aquesta cosa, no, que queda com oblidada i plena de pols, però tot el contrari, el discurs per la sostenibilitat és clar, les produccions, les exposicions de producció pròpia que s'han fet des d'allí, des de la Dasbol, també comissariada per l'Àlex, passant per plàstic, per foc, totes impulsen, no, aquest pensament crític envers l'espectador i amb aquesta tasca pedagògica molt forta que des de fa anys també ve acompanyada per Còdol Educació. De quines edats estem parlant? Al final és familiar, no és familiar? Cadascú hi trobarà una resposta diferent en funció de la seva edat, de la seva generació?
Jo animaria tothom a venir perquè, en el meu cas, que també soc educadora, jo només demano a les persones que entrin a sentir i a pensar. I això és una capacitat que tots els humans tenim, no? Llavors jo animaria tothom a que vingui. Sí que és cert que amb les visites que fem de cap de setmana i les escolars, a part de veure l'exposició, fem un taller al finalitzar l'activitat, que crec que també és molt recurrent, no? Perquè utilitzes el cap però també les mans. Llavors jo animaria tothom a venir i, com molt bé dius tu, alguns trobaran unes preguntes, d'altres trobaran respostes i segurament en cada persona seran diferents, penso jo, eh? Sí, al final l'exposició és una part més de tot l'engranatge que és el museu, no? I és a dir, al final segurament amb alguns els hi causarà més impressió aquesta part, però amb d'altres o una altra, vull dir, tot el relat global que té el museu és totalment imprescindible en l'època que vivim. Escolteu, m'ha quedat una mica el coquet i us ho vull preguntar. D'aquest apartat final, no? Aquesta part final que parla de futur, en el que ja hi ha algunes propostes, què hi podem trobar, no? Perquè ens en fem una idea i al final, no? Que també veiem una mica la llum en tota aquesta foscor. Jo crec que és la part més versàtil de l'exposició. Mm. Hi ha propostes, per exemple, de com comprar roba sortint del sistema més mainstream, per exemple, de com consumir amb certa consciència i sentit crític, de com parlar de regeneració des de l'agricultura, des del turisme, des de l'economia, fins i tot, diria. Llavors, projectes, tenim la sort que ens n'arriben molts al Museu de la Vida Rural i molts els derivem cap a aquest taulell d'anuncis que té aquesta sort que englobe tot i que anime a tothom que també pengi el seu anunci i per fer una mena de mapeig social, no?, de com està la cosa. Escolteu, nois, molta sort, que vagi molt bé. Ens passarem pel Museu de la Vida Rural per conèixer de ben a prop aquesta exposició, que val molt la pena. Gràcies. A vosaltres. Doncs nosaltres seguim amb iniciatives socials, i és que al territori tenim en concret les dones, i això sí, en clau femenina, les dones de Constantí, que s'han unit per fer un tendal immens. Doncs la idea és que aquests tendals sempre de plàstic que acostumem a veure o de tela que acostumem a veure damunt dels carrers majors dels municipis per Festa Major o per Sant Jordi, donar-li un tomet més. I no serà un, en seran diversos tendals que de manera horitzontal aniran cobrint des de l'Ajuntament de Constantí al carrer Major cap a dalt, cap aquí, cap a la plaça de l'Església on estem ara. Veurem fins on arriben enguany. Volem parlar, d'on va sorgir la idea? La idea la va tenir l'Anna Càceres, que tenim avui aquí. Anna, bona tarda. Hola, bona tarda. Escolta, d'on va sorgir una mica aquesta idea? Bueno, la idea no és res nou, perquè s'ha fet en altres municipis, però bueno, ho vaig veure i vaig pensar que per Constantí estaria molt bé fer una cosa així. Escolta, quin és l'objectiu de tot plegat? L'objectiu és bàsicament el que estàs veient aquí ara, no? Que totes les dones que han volgut col·laborar col·laboressin i fer-ho tot una mica més nostre, no? De dir, bueno, doncs poses el típic refalc i tal, no, ara això és nostre i li donarà molta vida i crec que estarà molt bé. Molt de color, sobretot li donarà al carrer Major, eh? Molt, moltíssim. Bueno, ja veureu que n'hi ha uns quants que són realment impressionants. Molt bé, doncs moltes gràcies, Anna. Anem a veure, perquè aquí a Constantí ja existeix un grup de dones que es diuen el grup Retals, que durant l'any ja van fent treballs d'aquests de cosir i de elaborar diferents tendals com aquests, però aquesta vegada, Assumpció, bona tarda. Hola, bona tarda. En el grup Retals heu hagut de coordinar-vos amb 30 persones, però vosaltres només sou mitja dotzena, però aquesta vegada han sigut 30. Sí, però hi ha hagut molt bona companyia, eh? Vull dir, la gent s'ha engrescat molt, tothom ha col·laborat molt, al principi va haver una miqueta d'enrenou, perquè eren molts parers, però bé, no ens hem entès molt bé, eh? Hem treballat, doncs, Com ho hem anat treballant? A veure, ens trobàvem a la biblioteca. Llavors allà nosaltres vam anar a buscar la llana, vam anar a buscar el material i tothom ha anat seguint el que li ha semblat, el model que havíem portat nosaltres o anat traient altres coses. Eh? Quants tendals llavors tindrem ara? Ara en tindrem 5. Cinc. Aquí hi ha uns 300 capdells de llana, de 100 grams. Vull dir que hi ha hagut molt de treball, eh? Mm-hmm. I llavors unes 30 persones han treballat.
30, 55, sí. Uns 5 tendals que de moment començaran a cobrir... Sí, que fan 2x3, 2x5, 2x5 que començarem, sí, sí, sí. Suposo que amb ganes de continuar i de fer tot el carrer Major si fa falta. Fins a l'església hem dit que arribaríem, per almenys, sí, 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 sí. Què hi podem trobar, què hi podem trobar? Doncs mira, n'hi ha unes que han fet aquests treballs amb rodones, amb tires, barrejant diferents estils. Aquest d'allà hi ha molts estils diferents, veieu? Aquest és tot de rodones, aquest tot de quadrats, i allà també hem anat barrejant, també. Molt bé. Doncs ens anunciem a continuar i a veure si en un parell d'anys o tres podem arribar fins aquí a l'església, eh? Molt bé. Doncs amb l'Assumpció del grup Retals, perquè han estat les impulsors, les organitzadores, una mica les catalitzadores, i tot això tampoc hagués pogut ser sense la participació de l'Ajuntament de Constantí. Dolors, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Dolors, suposo que iniciatives com aquestes que sorgeixin del poble i que serveixin pel poble són molt importants pel municipi. Evidentment, evidentment. Estem molt contents d'aquesta iniciativa i hem estat encantats de col·laborar amb ella. No tindrem més aquell tendal, que ja estava bé, que ja feia la seva funció, però ara, quan algú passegi per Sant Jordi o per Festa Major aquí a Constantí, que miri cap amunt. Exacte, trobarà un tendal molt acolorit i, sobretot, fet amb molt de carinyo i molt d'amor per totes les dones de Constantí. Cohesió, sobretot, és el que hem buscat. Aquí tenim dones de tots els dies, totes les edats i de molts perfils diferents. Exacte, una part és envellir el poble i l'altra també és cohesionar-lo. Com sabeu, Constantí és un municipi molt divers, amb una població de moltes ètnies i moltes cultures diferents, i això ha servit per aglutinar-nos a tots i per cohesionar el municipi. I també per la interculturalitat i per la interrelació de les persones i les edats. Com veieu, hi ha gent gran, hi ha gent jove. Això crec que ajudarà molt al nostre poble. Per Sant Jordi segur, eh? Sí, i tant, per Sant Jordi i per la Festa Major, i l'any que ve més. Doncs perfecte, Dolors, moltíssimes gràcies. Doncs ja sabeu, si passegeu a la Diada de Sant Jordi, enguany cau en dissabte, per tant us podeu moure molt, i passegeu per aquí al carrer Major de Constantí, a part de les parades de roses i llibres, mireu cap amunt perquè trobareu aquests tendals fantàstics que també a la Festa Major, a ple agost, aquí a Constantí, serviran molt per donar ombra a aquest municipi. Moltes gràcies, Àlex, per resoldre'ns aquesta iniciativa tan fantàstica que han fet les dones de Constantí. Nosaltres marxem a publicitat, però quan torneu, prepareu-vos, perquè si heu quedat sorpresos de la màgia del principi, no us perdeu el mag Gerard. Fins ara. Doncs avui nosaltres el som i ens fa molt feliços presentar-vos el llibre Els mites de la República, arguments per al futur, de Magí Sunyer, que tenim aquí amb nosaltres. Benvingut, Magí. Em fa il·lusió perquè acaba de sortir del forn, com aquell que diu, eh? Està encara calentet, fa molt poquet que ha vist la llum, i no sé ben bé què hi trobarem aquí dintre, què hi podríem dir, no? Perquè al final el títol és molt explicatiu, però hi ha aquests mites, aquests secrets. Què és el que amaguen una mica? Esclar, és que el títol és una miqueta ambigu, volgudament. Mira, aquest llibre és un assaig sobre els principis que formen el sistema republicà. Això és aquest llibre. I per veure com s'han donat en aquest país, doncs jo he estudiat d'una manera tan minuciosa com he pogut la literatura, perquè penso que la literatura és una base fonamental per les mitologies, la literatura que van escriure els primers republicans catalans. I aleshores podem comprovar que el que ells expliquen és absolutament vigent avui en dia. En aquest llibre em deies, hi ha aquesta una mica ambigüitat en el títol, però també parles de claus de futur. Sí. Sí, perquè, a veure, en principi l'ambigüitat ve perquè el terme mite té dos o tres significats. Però, en definitiva, la mitologia fa referència al que són els referents d'un grup.
I en aquest cas es tracta d'una part dels referents dels catalans. I està projectat cap al futur per una raó molt senzilla. No només a Catalunya, sinó a tot el que en diríem l'Occident i potser a tota la humanitat, ha arribat un moment que s'ha de plantejar si es trien aquests valors, però d'una manera originària, no tal com s'han fet malbé durant el pas del temps, o si es va cap a un sistema doncs, de feixismes, fanatismes i totalitarismes. Aquesta és la referència, arguments per al futur. O sigui, aquesta gent, els que van escriure això, ens van donar unes referències, van lluitar per totes aquestes coses. Ells van fer cap a la presó, es van exiliar, alguns els van matar, doncs precisament perquè nosaltres poguéssim tenir una societat millor. Però en el pas del temps aquests valors s'han desgastat, s'han fet molt bé i convé tornar, diríem, a un sentit originari d'aquests valors. Cal que en sapiguem molt de política per llegir aquest llibre, Magí? No, és que no és un llibre de política. Sí que hem d'estar interessats per la ideologia, perquè si no hi estem interessats, doncs potser sí que no cal. Però al final és una mica el nostre dia a dia, no? Clar, estar interessats pel que ens passa cada dia, no? És que tothom viu, li agradi o no li agradi, doncs dintre d'aquest món, no? I està afectat per tot això. Però no és un llibre ni sobre estrictament política, ni sobre el procés, ni res de tot això. No, és un llibre sobre els principis republicans i de la manera que s'han de recuperar, diríem, per tenir un futur que realment sigui el que crec jo que la majoria de la població vol. Amb tot això que hem anat passant, ara m'esmentaves el procés, tots aquests episodis, no?, que hem anat passant, ens hagués anat bé rellegir-nos una mica aquests mites? Bé, ha passat una cosa molt curiosa amb tot això. Aquell llibre és preparat, l'he preparat durant bastants anys. I aleshores, quan el vaig començar a preparar, tot just el procés començava. És curiós perquè va recuperar precisament tota una sèrie de paraules, de conceptes, de principis, que eren aquests. Jo estava realment sorprès, no? Perquè deia, esclar, és el mateix que diu aquesta gent de fa 150 anys, de fa gairebé 200 anys, i es reclama precisament tornar amb aquest sentit primer. La mateixa honradesa política. Hi ha un terme aquí que és la virtut, que no es refereix a la virtut tradicional cristiana, sinó que fa referència precisament amb això que en diem la falta de corrupció, la honradesa, la integritat, tant dels polítics com dels ciutadans. I tot això s'ha posat molt en primer terme, precisament perquè s'ha descobert que n'hi ha hagut poca, diríem, no?, en l'estament polític. A l'obrir el llibre, no?, veig que hi ha petits fragments, no?, que deu ser com un viatge, no?, aquests mites, no? Sí, perquè com que la base és la literatura, de vegades en reprodueixo fragments, perquè de vegades és interessant de saber directament què van escriure aquesta gent. I posats entremig del discurs general, doncs penso que il·lustren i que són convenients. Escolta, des que t'ha portat molta feina, molt de temps de feina, com ha sigut, no?, la creació d'aquell llibre, el temps, el viatge... No sé si... No? Tant de temps, quan és, Magí? Doncs uns 10 anys. 10 anys, eh? Sí, això és un viatge molt llarg, anys, sí. Eh? No escriure'l, preparar-lo, perquè s'han hagut de llegir molts textos que estaven molt oblidats, que alguns que fins i tot que no tenen gaire valor literari. Mira, t'ho explico una mica. Jo vaig estudiar, en els 10 anys anteriors, diríem, vaig estudiar la mitologia catalanista. D'acord. I vaig publicar dos llibres. Un, el primer, i el potser el més essencial, es diu Els mites nacionals catalans. En aquell moment jo ja vaig veure que hi havia tots uns altres referents mítics que acabaven de completar el que és la personalitat dels catalans. I aleshores vaig fer el propòsit d'estudiar-los a continuació. I el resultat, precisament, és aquest llibre. Jo diria que en la combinació dels dos discursos tenim els que són els referents, la mitologia dels catalans. Escolta, què ens queda ara d'aquests mites? Què hem conservat o els hem perdut pràcticament tots?
Jo crec que teòricament els tenim tots, però la majoria mal aplicats. Vaja. Sí, aquest és el problema bàsic. Per exemple, la majoria d'aquests mites no són personatges, sinó que són conceptes. Per exemple, el concepte de llibertat. El concepte de llibertat és molt positiu, però si l'utilitza l'extrema dreta, no. Clar. Vol dir que s'ha fet malbé el concepte de llibertat. El concepte de poble. El poble. L'hem usat molt, no? El poble és molt important. Però també, a partir del moment que hi ha partits que utilitzen en la denominació el concepte de poble i el que volen aconseguir precisament és el contrari, que la llibertat i que la prosperitat d'aquest poble, vol dir que els han fet molt bé, també. Ja no dic el concepte d'igualtat, per exemple. Quan a la Revolució Francesa van posar en circulació aquests tres conceptes, doncs, esclar, és evident que hem evolucionat molt des d'aquell moment, però també és evident que, per exemple, en els últims anys estem fent una reculada en moltes d'aquestes qüestions. Això és bàsicament doncs, el que fa referència, no? Magí, després de llegir, sobretot d'escriure, tens la sensació de que anirem endavant, anirem endarrere? Quina sensació et queda? És a dir, som cíclics, per tant, tornarem altra vegada a començar la roda? O ara estem avall, tornarem a pujar? Com ho veus? Bé, en la reflexió final del llibre, precisament, doncs, el que dic, sense definir-me amb el que dius, jo sempre sóc optimista. Cal ser-ho una mica. No? Ho hem de ser. Vull dir, a veure, si amb tot el que planteja aquest llibre, si no som optimistes, doncs ja podem plegar, perquè aquests principis són els principis de la vida, són els principis de la prosperitat de la gent, del progrés. Si aquests principis no funcionen, doncs malament, doncs serà la mort, l'esclavitud i l'opressió i tota mena de coses. Jo sempre sóc optimista. Ara, evidentment, s'han de fer coses, s'ha de lluitar perquè en el moment actual estem tirant enrere en moltes d'aquestes qüestions. Escolta, per què l'hem de llegir? Jo diria que s'ha de llegir precisament per entendre tot això que en teoria tenim assumit, que figura les constitucions occidentals, però que veiem que no dona resultat. Poso un exemple. La Constitució espanyola posa tots els espanyols tenen dret a un habitatge digne. Això no passa, no? No. Que no passa, i cada vegada menys, cada vegada més ens adonem. Doncs bé, doncs tot això que expliquen doncs s'ha d'aconseguir doncs que es realitzi. Per aconseguir que es realitzi, primer hem de saber què significava. I aquesta gent ens ho explica, i aquesta gent va lluitar per això. Escolta, Magí, moltes gràcies. Només dir-te que m'han entrat moltes ganes de llegir el llibre. Esperem també que tots els espectadors li haguem posat el cuquet, a ganes de llegir aquest Mites de la República, Arguments pel futur, i molta sort. Moltes gràcies a tu. Ja ho veieu, eh? Nosaltres avui us hem parlat d'aquest llibre i també qui ens parla de llibres, de cultura, de tot allò que parlem al Camp de Tarragona és en Carles Marquès. Carles, què tens preparat avui? Hola, Aina. Avui us porto una trepidant novel·la històrica, Els dies purs, de Manel Ballar, que té lloc en els darrers dies dels hiverns i en l'arribada dels romans a la península. I també us porto un dels clàssics més grans de la tragèdia grega, l'Electra de Sòfocles i Sèneca. Per acabar, si puc, entre tant clàssic, vinc aquí a parlar-vos del meu llibre, com va dir aquell, que no és llibre, sinó teatre. D'entrada, us he de confessar que m'ha enganxat moltíssim aquesta novel·la històrica del tarragoní Manel Ballar, que ha guanyat el Premi Sebastià Juan Arbó 2021 de la Ràpita. És una història vibrant, amb un lèxic molt ben triat i uns personatges creïbles i molt detallats. Uns personatges ibèrics dels anys 200 abans de Crist que es troben immersos en una guerra entre dues grans potències, Roma i Cartago, la Segona Guerra Púnica. Una road movie, podríem dir, que mou amors, passions i un univers a punt de desaparèixer entre el nord de la península, el territori dels indigets, prop de Girona, fins a Gàdir, l'actual Cádiz, i altre cop al nord de la península, aquest cop per l'oest, per Lusitània. Passant per terra de cossetans, per aquí, per Tàrraco, escoltem què escriu Ballart.
Així, els invasors romans havien fet d'aquella ciutat marítima ben bastida i que gaudia d'unes condicions estratègiques excel·lents un objectiu prioritari. I no els havia estat difícil de trobar pretextos per conquerir-la i establir-hi seguidament llur primera base militar, que des d'aleshores s'havia anat consolidant com un emplaçament estable per a llur exèrcit en la península. Tan estable i ferm que fins començava a ser coneguda pel nom amb el qual els romans l'havien rebatejada: Tàrraco. Abans he dit que era una road movie i no ho he dit per dir. Per la complexitat i rigor històric, pel decorat i pel vigor i realisme de les relacions humanes, jo ja veia la pel·lícula feta. Llenço la proposta, doncs, al cinema català poc després del Premi Gaudí. Aquí teniu un bon guió, una mica car, potser, només per poder dir després allò de "a mi em va agradar més el llibre". A més, en un moment com l'actual, de guerra, amb un camp de batalla que és Ucraïna, com ho van ser els pobles ibers, Els dies purs és ple de reflexions molt vàlides i útils sobre la guerra. Us en llegeixo un altre fragment. En altre temps, quan encara era un nen, Kernamin, el seu pare, li parlava sovint dels motius de les guerres. Li explicava que els senyors les necessitaven per poder continuar fent de senyors, perquè per poder seguir fent de senyors, deia, els cal, d'una banda, el treball de la gent humil que fa prosperar els seus negocis i propietats, i de l'altra, l'esforç dels soldats que els defensen les terres i en conquereixen de noves per a ells. I poc després d'una altra guerra, la de Troia, té lloc la tragèdia d'Electra, un dels mites més immortals de l'escena universal, que es podrà viure aquí, al Caixa Fòrum Tarragona, el dimarts 29 de març. Qui posa veu i present aquest personatge que van crear i recrear diferents autors grecs i romans, entre els quals Sòfocles i Sèneca, és una gran actriu contemporània, Àngels Bunyalons. Des d'aquella negra nit, fujo de la meva mare, fujo d'Egist i fujo de l'infern. I qui signa una revisió també contemporània del mite Electra, qui en fa la direcció, és el dramaturg reusenc amb àmplia trajectòria Francesc Ferro Ferran. Diuen que la posada en escena, amb audiovisuals de Ibop Vinuesa, és electritzant, i perdó pel joc de paraules, i que la versió d'una hora de durada recull l'essència del mite i del personatge. Ja ho sabeu, doncs. Afanyeu-vos a comprar les entrades. I ara, si em disculpeu la immodèstia, voldria parlar d'una cosa relacionada amb el teatre que es podrà veure i escoltar també aquests dies. I és que resulta que el diumenge 27 de març a les 11 del matí a l'Orfeo Reusenc podreu assistir a la representació i enregistrament d'un projecte de radioteatre, Olla Barrejada. Un projecte que també toca una mica de resquitlló al mite d'Electra, tot i que d'una manera més aviat paròdica i burlesca. L'Olla Barrejada la formen un seguit de textos de l'humorista gràfic Napi, ja el coneixeu, amb dramatúrgia meva, i la representació de 8 companyies de teatre amateur de tot el Camp de Tarragona. La iniciativa és del programa de ràdio Carrer Major, que dirigeix i presenta Eduard Virgili, i han col·laborat i organitzat les 8 emissores de ràdio de la xarxa del Camp de Tarragona que participen en aquest programa. Que els déus, ibers, grecs i romans en siguin benèvols. Ens veiem diumenge 27 a l'Orfeó Reusenc i la setmana vinent en aquest mateix espai del Somi. Doncs tenia moltes ganes de tornar a parlar de màgia després d'aquest tastet que pugueu veure a l'inici, i nosaltres ho fem parlant sobretot d'aquest Festival Internacional de Teatre Màgic de Tarragona, que arriba ni més ni menys que a la 16a edició. Per parlar-ne, qui si no que el màgic Gerard, benvingut. Ben trobat. Escolta'm, tot preparat ja, a punt, perquè això el 3 ja es posa en marxa. Tot a punt per al 3 d'abril, la inauguració de la 16a edició, com bé deies, 16 anys consecutius, és a dir, sense parada. Que té molt de mèrit amb tot el que ens ha passat. Té molt de mèrit amb pandèmies, crisis i moltes coses. La màgia, ara més que mai, necessitem poder creure en la il·lusió. Escolta'm, jo et diria que sobretot parlem una mica de l'obertura d'aquest acte inaugural, perquè no sé si dir-te 5 estrelles es queda curt, eh? Potser això és un gran luxe, eh? Explica'm una mica aquest superespectacle inicial. Doncs sí, al Teatre Tarragona hi haurà un espectacle per a tota la família, que participen 5 mags.
de llarga trajectòria, alguns molt coneguts i televisius, com és el cas del Màgic Andreu, que és el pioner de la màgia de la televisió a Catalunya, i també doncs, el dinamitzador de la màgia, diríem, a Europa, perquè ell també realment va portar alguns dels mags més destacats dels seus programes de televisió, i Catalunya era una finestra que podien veure mags d'Estats Units, del Japó, etc. És a dir que... Una mica Catalunya, part d'aquest coquet per la màgia, ens el va posar el Màgic Andreu, eh? Exacte, ell va crear l'estil aquell més desenfadat, de no tant el mag seriós, sinó trencar una mica l'estereotip clàssic, no?, del mag seriós, que fa aparèixer coloms i tot això, que la màgia pot ser divertida també, també t'ho pots passar bé i et pots sorprendre al mateix temps. És a dir, que la màgia còmica és això, té les dues parts, la sorpresa, però també la comèdia i l'humor, no? Ell, doncs, serà un dels participants. La primera vegada que actuarà al Teatre Tarragona, és a dir, mai havia actuat en un teatre gran a la ciutat, és a dir, que la gent el podrà gaudir. Per primera vegada. Podrà gaudir. També tindrem el Pep Bou, un clàssic de les arts escèniques visuals, reconegut no només a casa nostra, sinó a l'estranger. I una mica com l'Andreu, també ha creat estil. És a dir, molts espectacles que avui en dia incorporen les bombolles de sabó com a complement escènic a obres teatrals, en part, en gran part, és gràcies al Pep Bou, que va teatralitzar una cosa tan efímera, tan fràgil, però a la vegada tan complicada de fer amb la... Ell és un alquimista. Què vol dir això? Que ha estudiat la vida de les bombolles i és fascinant perquè quan està a punt, quan la bombolla està perdent vida, diu, mira, ara li queden 3 segons, 1, 2, 3, pup, i la bombolla cau, no? És a dir que és aquelles persones que ha dedicat tota la seva vida al que li agrada fer, al que s'estima, i també és una oportunitat per veure un tastet del seu art de bombolles màgiques. Molt bé. Qui més? Va, tenim ja dos estrelles, superestrelles. Tindrem l'Adrián Soler. L'Adrián Soler és un mag de Venezuela que està considerat actualment un dels mags més creatius d'arreu del món. Això és molt fàcil de dir, però quan tu vas a Las Vegas i veus un espectacle de gran format, alguns dels trucs, segur, algun dels que faran, és de l'Adrián Soler. Uau. Per posar un exemple. Mags televisius, coneguts aquí, però també arreu del món, han utilitzat els seus programes de televisió creacions de l'Adrián Soler. Uau. Per posar... I ell estrenarà coses noves dins de la seva intervenció. Farà algunes que són gairebé preestrena i alguna que és estrena total a Tarragona, cosa que ens fa molta il·lusió que un mag internacional triï Tarragona com a parador per mostrar les seves darreres creacions màgiques. Que després seran escola, no? Pel que em dius, al final, molts d'aquests trucs, tant el Pep Bou com el Màgic Andreu, com ara acabarem de desvetllar els altres dos estrelles que queden, no? Però després això la gent s'ho mira i s'ho copia, en certa manera, no? Exacte. Per fer els seus espectacles. Sí, sí, els agafa com a referència, com a idea, no? I en el cas de l'Adrián Soler, doncs, ha assessorat amb molts mags d'arreu del món. Per tant, és un creador de contingut, exacte, no? Podríem sí. dir? Sí, seria com amb la música. Hi ha persones que són grans músics, però interpreten cançons d'altres, no? En canvi, n'hi ha d'altres que les seves pròpies creacions les transmeten, no? I seria una mica la finalitat d'això. Com amb tots els arts, la màgia tampoc s'escapa. Hi ha creadors i hi ha gent doncs, que fa la màgia molt bé, però no ha inventat mai res. Però està molt bé, és a dir, que sí, hi ha sí. totes les opcions possibles. Vinga, Gerard. Tindrem la màgia espectacular. Sí? Això de que et puguis teletransportar d'una part a una altra de l'escenari, que puguis aparèixer, desaparèixer, levitar, aquestes coses de gran format que impressionen, i en un teatre com el Tarragona, de capacitat gran, doncs també ho podran veure el Màgic Marina and Company, que és un mag de Granollers. Per posar-vos en situació, el dia abans, el dissabte, 2 d'abril, està actuant en un teatre a França. Uau. És a dir, que en un teatre gran. És un dels mags catalans joves, amb un estil molt fresc i divertit, que està triomfant no només a casa nostra, sinó també a l'estranger. És a dir, per posar-vos en situació sí, que... Sí, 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 del talent que tenim a casa, exacte, no, també? Els artistes que portarem, doncs, internacionalment estan reconeguts, no? I la cinquena estrella, o Estel, no? Super, sí, sí. Home, digue-ho! Bé, sí, sí, sóc jo, el que presenta el mestre Cerimònies, que dona pas a tots aquests artistes, i presentaré algunes de les meves creacions que han sortit en revistes d'Estats Units, revistes de màgia
importants, que també et fa il·lusió, quan veus alguna de les teves creacions, no? I que la revista que llegeix, el David Copperfield, per exemple, la revista Genie, doncs també em va dedicar l'any passat 4 pàgines, cosa que està bé, i altres d'Estats Units. És a dir, farem un tast de la màgia. O sigui, 5 superestrelles damunt de l'escenari, d'estils molt diferents, i que, per tant, doncs això, per tot el públic, i que arribarà a tothom, i la màgia, suposo, és crear il·lusió i deixar la gent amb la boca oberta. Exacte, i a més agafem moltes generacions, perquè la generació del màgic Andreu és la meva, però també els meus pares i dels meus avis. La generació del Marín, que no arriba a 30 anys, doncs agafa una generació molt jove, amb un estil més proper als joves. En fi, jo crec que és un espectacle que el pot gaudir tothom. No és un espectacle familiar, és per a tots els públics. Això vol dir que tothom s'ho passarà molt bé i podrà gaudir de la màgia. Molt bé. Escolta'm, a més, en aquest superfestival, quines novetats més tindrem? Perquè, no?, és un festival que ja té una llarga trajectòria internacional, com tu bé deies, en aquesta 16a edició. No sé si tenim alguna novetat destacada. Tenim una novetat. A veure, al festival sempre hem buscat més la qualitat a la quantitat. És a dir, quan em pregunten qui és el cap de cartell, doncs jo crec que tots són caps de cartells, perquè fins i tot els actuen en espais petits, doncs són artistes de llarga trajectòria. A vegades hem tingut en espais petits premis mundials de màgia que fan màgia de petit format, és a dir, màgia de prop, una cosa que és el que veurem després. I això, evidentment, ho has de fer en un espai petit per poder gaudir de la màgia. Com a novetat, el festival creix i arriba als barris, cosa que a mi em feia molta il·lusió, que no només centri la ciutat, sinó que també la gent dels barris pugui gaudir de la màgia gràcies als centres cívics. Els centres cívics que fan una tasca fantàstica per a connectar a les persones a través de les seves activitats amb les entitats, formació. A partir d'ara també, espectacles de màgia professional dins del Festival Teatre Màgic. Tu, que ets el director del festival, Gerard, com l'has plantejat enguany una mica, no? Quan vas començar a idear-lo, a preparar-lo, no?, a fer el fil conductor d'aquest festival, com te'l vas imaginar? Doncs una novetat, i és que, si recordes, jo vaig venir al novembre l'any passat, perquè fins ara, als 15 anys, ho havíem fet sempre al novembre, i vaig pensar que estaria bé canviar la primavera. Molt bé. I al canviar la primavera, això també ens permetia créixer amb els centres cívics. És una època que està molt bé, i a més també pots lligar amb altres... per exemple, també hi haurà una coseta per Sant Jordi, amb la biblioteca pública, en fi. Lliguem no només tot màgia, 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 sinó amb altres... Feu enllaços, no? Fem enllaços al mes d'abril, i aquesta, doncs, el plantejament. Que sempre siguin espectacles que, si no fos pel festival, no es veurien a la ciutat de Tarragona. Tindrem, per exemple, mags d'Argentina que venen des de l'Argentina. Aquí, eh? Sí, és a dir, que estan de gira per Europa aquests dies que estem ara, i d'aquí a poc els tindrem a Tarragona. Si no fos pel festival, seria impossible veure aquests espectacles. Escolta, com podem trobar les entrades, tota la informació? Encara ens queden uns dies, no? Però d'aquí molt poquet sabrem pràcticament tot el programa que hi ha previst per aquest festival. Com podem accedir a les entrades, sobretot d'aquest 5 estrelles de luxe? Doncs en cada teatre, doncs, com que nosaltres el que fem és aprofitar les programacions teatrals existents, en el cas del Teatre Tarragona, si entreu a la programació dels Teatres Tarragona, a la web, doncs podeu adquirir les entrades a dos preus, i a 12 i 14 euros, i la resta, doncs, la Sala Trono, doncs, a través de la Sala Trono, el magatzem també, l'Espai Quesse, etc. És a dir, però en el cas de la inauguració, el 3 d'abril, a través de l'Ajuntament, Tarragona Cultura, hi ha tota la informació. És a les 6 de la tarda, és una hora perfecta. Molt familiar. Per gaudir amb tota la família, tant gent jove com adults, com avis, s'ho passaran molt bé, i a més, jo crec que té la durada perfecta, perquè hi ha espectacles que duren 4 hores de màgia. Dius, ostres, també tenim vida a part de veure això, no? És a dir, que és una hora i quart, hora i 20, que és una hora perfecta perquè la gent vegi moltíssima màgia, però encara es quedi amb ganes, no?
que és la gràcia, no? És a dir, ostres... Posar el coquet a la gent, eh? Hem estat una hora i quart, no ho semblava, i ja ha passat, doncs és una mica l'objectiu. El que has fet ara, Gerard, és posar-me a mi el coquet i jo tinc ganes una mica de tastar i veure màgia. I una màgia molt especialment creada per avui. Ostres, és a dir, això ja em fa il·lusió. Sí, potser no surt, que també pot ser. Bueno, mira, això ja és part de la màgia, també, no? És el risc, però no és un joc que hagi fet del meu repertori i avui el presento, sinó que és un joc especialment pensat per avui. Doncs pues vinga, som-hi, va. Som-hi, mai tan ben dit, no? Mira, mai sempre ben preparats. Som-hi. Doncs mira, jo he portat dues coses. He portat una baralla de color vermell i una baralla de color blau. Val. La baralla de color blau hi ha una predicció, alguna cosa que passarà en un futur més o menys immediat. Val. Però a part de la baralla de color vermell, que la deixarem aquí, he portat una bitlletera. I una bitlletera, què hi ha dins d'una bitlletera? Calés. Calés. Això seria el que estaria bé. Bueno, el que ens agradaria a tots, però això. Però amb la situació que estem passant, no sempre hi ha calés. Però tampoc no és un problema per un mag, perquè pots picar els dits i que s'ompli de diners. Tu? I ara, per exemple, tens 200 euros. Uau, que no està malament. Mira, un dels bitllets el deixarem aquí, que serà la predicció. I la resta, doncs, ja els podem guardar. Si necessites que te'ls guardi, els guardem. Eh? Però aquest queda a la vista, perquè aquest és la predicció. De la resta de cartes, que hi ha piques, diamants, trèvols i cors, jo sé que ets una gran jugadora de pòquer. Sí, claríssima. Tots els caps de setmana la podeu trobar per Valls. Allí, buscant... Sí, sí. Bé, el que faré és barrejar aquesta barreja de cartes. Val. Els comunins no, perquè valen per totes, però així que te'n trego les cartes i les barreges bé, perquè quedin ben barrejades. He de dir que hem practicat això de barrejar-ho abans. A poc a poc, jo ja sabeu que no sóc una especialista, però... No, però molt bé. L'important és que es vagin quedant barrejades i, a més, tallades. Vinga. A les teves pròpies mans. És a dir, que no hi ha cap mena d'ordre preestablert, i si n'hi havia, doncs ara ja queda completament. Ara ja està, completament. Pots tallar també, pots tallar i completar. Perfecte. I fins i tot per un altre lloc diferent. Has tallat més o menys per la meitat, de manera que ara has tallat per un altre lloc completament diferent. Els jokers els vols barrejar? És una tonteria, però ja. Tot va. Home, doncs gràcies. Te'n regalo, però això és el de menys. Mira, de les cartes triaràs un punt. Val. I en aquest punt seleccionarem unes quantes cartes. Val. Jo aniré passant cartes, tu em dius prou, i jo m'aturo en el punt que tu exactament em diguis prou, i que pot ser una mica abans o després, abans que s'acabin les cartes, això sí, eh? D'acord? Vinga, quan tu vulguis. Prou. Molt bé. Doncs tallem per aquí i agafem una, dues, tres, quatre, cinc, sis, per exemple, set cartes. Val. Podria estar bé. Anem a triar-ne una, a l'atzar. A l'atzar. A l'atzar. Fixa't bé que abans tu has barrejat i has tallat molt bé aquestes cartes. Què et sembla si... A través del teu nom, busquem una carta a l'atzar. Val. Com ho podríem fer? Et dius Aina. Sí. Doncs, per exemple, busquem la A, una carta, una I, una N, i aquesta la A, agafa la carta i l'aguantes aquí. Els comodins els pots deixar per aquí, vale. I aquesta carta l'aguantes, que serà el gran final. Vale. Un bitllet, que està des del començament dins de la copa. Sí. Agafa tu mateix el bitllet. Val. Veuràs que a la part del darrere del bitllet hi han dues numeracions, com en tots els bitllets de 50 Correcte. Euros. Una que és horitzontal, un número molt llarg, i un número vertical més curt, de color vermell. Ah, sí, correcte. Sí? Tu aniràs dient un per un els números del bitllet que estava des del començament, del número curt, i jo ensenyaré les cartes a veure si es produeix alguna coincidència. Val. Alguna. Alguna. Anem a veure, quin és... El primer número. L'1. Un 1. No està malament. Quin és el segon? El 5. Un 5. Quin és l'altre? L'1. L'1. El 4. El 4. Uau. El 8. El 8. Sí. I l'últim? 5. 5? 5. El 5. Però fixa't bé, tu tenies una carta des del començament. Sí. Sí? El bitllet, que t'has vist que l'agafes amb molta il·lusió, la carta serà per tu. Val. Mira, la baralla de color blau, des del començament estava aquí, abans que barregessis, abans que tallessis. Doncs anem a veure si podem fer una mica de màgia amb la predicció. No perdis el fil. Val. Uau. No perdis el fil. Mira, col·locarem el fil al voltant de l'estuig. Així. El fil es veu. Sí. Doncs fixeu-vos bé, de forma ràpida, màgica i increïble, el fil desapareix. Però no ha desaparegut, sinó que s'ha amagat a dins de l'estuig. Barrejant-se entre 52 cartes,
Fins que n'ha atrapat una i només una, quina és la teva carta? No l'he mirat, el 4 de cors. 4 de cors, que coincideix exactament. Uau! I els podem veure que es vegin aquí el 4 de cors. Doncs bé, això és un petit aperitiu. Això és un aperitiu, Un aperitiu de les coses que vindran amb aquesta 16a edició del Festival Internacional Teatre Màgic de Tarragona. Doncs escolta, Gerald, un plaer, com sempre, tenir-te aquí, però sobretot per fer-nos il·lusionar, que falta ens fa sempre. Vosaltres, moltes gràcies una setmana més per seguir-nos. Nosaltres ens retrobem, com sempre, aquí al Som-hi. Avui hem acabat, això sí, de manera màgica. Adeu!